L'entrevista d'avui continuem repassant les propostes culturals de Banyoles pel primer trimestre de 2021. Ara parlem amb Francesc Viladiu d'Alter Sinergies, que és l'empresa encarregada de la programació de músiques modernes. Francesc, moltes gràcies per estar a l'entrevista. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs en l'àmbit de músiques modernes, podríem dir, s'han programat 3 concerts entre gener i març. Són totes 3 reprogramacions de la temporada passada o, si no vaig equivocada, hi ha alguna proposta nova? En primer lloc, doncs, hi ha 3 actuacions, sí. Una d'elles és la de Pau Vallvé, que aquesta sí que és nova, podríem dir, i les altres dues, la de Gina Està i la de Ramon Mirabet, doncs, són reprogramacions. I s'hauran pogut reprogramar totes les propostes de la temporada passada? Sí, més o menys el que hem anat fent és que entre aquesta i altres programacions, no, evidentment no la programació del Festival Afònica de Banyoles, que sí que, per exemple, la proposta de Ginestà formava part d'aquesta programació i el que hem fet és passar-la a l'Auditori de l'Ateneu, però sí, la majoria o pràcticament totes les actuacions hauran quedat, en aquest cas, doncs, novament programades. La primera proposta és el 30 de gener en Pau Vallvé. Arriba amb entrades ja exaurides. Sí, arriba a més amb entrades exaurides amb quasi 5 hores. Vull dir que va ser un rècord. Jo recordo fa uns quants anys, quan vam presentar l'actuació de Manel, quan va ser aquella primera actuació comarques gironines que també van volar en molt poc temps, i la veritat és que sorpresos d'aquesta gran rebuda del retorn de Pau Vallvé. Pau, en aquest cas, presenta el seu nou disc, La vida és ara, un músic instrumentista que barreja el pop i la cançó d'autor. Té la capacitat de que els discos normalment els composa, els toca, els mescla i fa ell tota la producció, fins i tot fa el disseny del disc, i és un personatge, doncs, que té molta relació amb Banyoles. De fet, des del 2013 al 2015 va estar visquent aquí. L'estaix de preparació del nou disc, La vida és ara, doncs, el va fer a l'Auditori de l'Ateneu, i ara es presenta, doncs, en format duo. En aquest cas, amb ell veu guitarres i ritmes, i al costat d'en Darío Vuelta el baix i teclats, i un músic que bé, ha actuat pràcticament a molts escenaris de la nostra ciutat, des del Festival Afònica a l'Auditori de l'Ateneu, a l'Ateneu Bar, amb altres formats, des d'UMA, des d'Estanislau Verdet o fins i tot a la Barca Tirona. D'acord, llavors anem ja al mes de febrer. En aquest cas, un concert de Ramon Mirabet, que encara en queden, no?, d'entrades per aquest espectacle. Sí, en queden. A l'anterior programació sí que s'havien exhaurit, ara encara en queden. Era un concert que vam programar el 15 de maig del 2020, després el vam reprogramar pel 14 de novembre del 2020 i ara, en aquest cas, el 20 de febrer. Esperem que la tercera vagi a la vençuda. És una gira que en aquest cas en Ramon Mirabet havia pensat per fer en petits auditoris dels Països Catalans. És la primera actuació a comarques gironines amb aquest format especial, molt més recollit, molt més, bueno, molt més de tu a tu, molt més de proximitat, i que fins i tot, doncs, ell ja ha anunciat, doncs, que estarà presentant algunes cançons noves. I l'última proposta d'aquest primer trimestre és, com comentàvem a l'inici, el concert de Ginestà, que s'havia previst per la Fònica i ara es porta a l'Auditori. Sí, de fet s'havia previst per la Fònica, després es va preveure i es va anunciar a la Festa Major de Sant Martirià, que també es va haver de cancel·lar, i també és el tercer intent de portar, en aquest cas, a la Júlia i en Pau Serrasolses, aquests dos germans que han presentat aquest disc entre el 2019 i el 2020, que ha tingut tanta acceptació, que ha estat millor disc de la cançó d'autor als Premis Enderroc, que ha estat primer Premi Cerverí a la millor lletra en català per Estimar-te com la Terra, que ha estat una de les cançons de l'any 2020, i que en tan sols un disc ha estat un dels grans fenòmens
podríem dir, de l'escena catalana a nivell musical. En aquest cas es presenten doncs, en banda, acompanyats de l'Andrea Puig, també amb veu i guitarra, i d'en Cesc Valverde a la bateria. També en queden encara entrades, no?, per a aquest concert. Sí, aproximadament, doncs, tenint en compte que l'aforament està a la meitat, sí que les entrades no en queden moltíssimes, en queden poques, però bé, encara queden entrades. Imagino que a les entrades, parlàvem en teatre, suposo que per música, pels concerts, no sé si també funciona així, que són, no es poden comprar per grups bombolla, diguéssim, no? Sempre es mantenen totes les localitats amb les mateixes separacions. Sí, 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 és així. De moment s'està treballant amb aquest sistema i bé, esperem doncs, que ben aviat tot això canviï, la normalitat imperi i podem començar doncs, a fer això, a treballar amb aforaments una mica més amples, més grans que el del 50% que estem treballant en l'actualitat. Per primera vegada es presentava la programació a 3 mesos vista i no a 4 o 6 mesos, com es feia anteriorment. Ara és aquest curt termini, s'ha instaurat ja en la programació cultural, en les programacions de concerts o de festivals? Això fa de mal dir. Sí que des de l'Ajuntament es va prendre aquesta decisió perquè creien doncs, que 2 o 3 mesos vista era difícil saber més enllà què passaria. De fet, és una programació, és un tipus de programació que ja en els seus inicis amb la programació de l'Auditori de l'Ateneu i de l'Ateneu en general també era així, era trimestral. Això té alguns elements positius i d'altres negatius. Els positius també és que, sobretot en músiques modernes, fa que com que ja sorgeixen algunes bandes doncs, que tenen un cert impacte, doncs, tens més capacitat de poder-los programar. També és veritat que quan programes a 6 mesos vista, la gent es pot fer un planning més enllà en el temps, també poden comprar entrades abans. Tot té els seus pros i contres, en tot cas crec que és una bona decisió el fer-ho ara mateix de manera trimestral, sobretot doncs, perquè no sabem què ens depararà el futur immediat. No sé si vols comentar alguna cosa més d'aquesta programació, si ens ha quedat alguna cosa per parlar. No, sobretot que la gent s'animi a assistir als concerts, que hi ha tots els protocols previstos doncs, per les actuacions i que en realitat doncs, que també això, que evidentment que la cultura pot ser segura i una mica doncs, això és el que volem que es faci també a la programació de l'Auditori de l'Ateneu i en general de l'Ajuntament de Banyoles. D'acord, si em permets preguntar-te pel Festival Afònica, queden molts mesos encara per la propera edició. Esteu treballant en un escenari que es pugui fer en condicions més o menys normals? A veure, estem treballant en les dates que ja estan previstes i que de fet estan anunciades. Sí que tenim previst fer una reprogramació quasi al 100% de tota la programació que teníem prevista i que no vam poder fins i tot ni anunciar. I estem valorant els diferents espais on es fan les actuacions per decidir una mica en breu si són els espais idonis com per fer aquest tipus d'activitats o no. Ara mateix ens fa difícil, jo crec doncs, que durant el mes de gener doncs, ja començarem a prendre decisions i poder-les anunciar properament. D'acord, doncs moltes gràcies per haver estat a l'entrevista per explicar aquesta programació. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs hem parlat de la programació musical de Músiques Modernes amb Francesc Viladiu, d'Alter Sinergies, que són els programadors d'aquests espectacles.